Que surti i doni la cara. Molt bé. Molt bé, qui també sortirà i donarà la cara és l'Anna, que ens explicarà què ha passat. Doncs comencem la meva secció. Avui no ric. A veure. Avui no ric, avui no ric. Suposo que no rius perquè aquesta setmana t'ha tocat treballar de veritat, no? Fem festival. Fem festival perquè no és gaire habitual veure l'Anna ficant-se ja al món de treball i anant a fer un reportatge com el que ens ha fet, perquè ens has fet un reportatge, no, Anna? Mirem-ho. Hola, que molt graciosos, no? Jo no sóc aquell tronc que heu ficat a la tele, jo estic aquí, que sóc jo. Doncs bueno, la notícia d'aquesta setmana és que al PIC s'han anat amb el Carretera i Manta a esquiar a Vallnord, no? I jo, com que sóc així, no us penseu que hagi vingut a esquiar, que la tele té molts recursos i tot això és el gran croma de la tele. I és bonic el croma de la tele. Pues això, i us explicaré una mica què és el que hem fet aquests dies recreant-ho amb el croma de la tele. Vaig a seguir recreant un dia d'esquí. Doncs, com podeu veure també a la meva portada de la meva careta d'Anna, que ha passat, jo sempre estic atenta a tot i sobretot als temporals. Per tant, sé que a Cambrils hi va fer un vent molt gran aquest cap de setmana, jo estava aquí a Andorra, com podeu veure, però bé, aquí va fer molt bon temps, aquí ni va ploure, ni va fer... No res, tot el dissabte, un dissabte amb un sol que ens vam passar, no és per fer-vos la punyeta, però és que va estar tan bé. Tenim imatges. Guais, no? De dissabte va fer sol, sí. Doncs bueno, vaig a veure cambrils que m'expliquin les seves aventures, perquè el que és aquí me sembla que ja han marxat tots. Anem a buscar-los. Hola, aquesta noia és de Cambrils i ha vingut a esquiar una mica. I explica'm una mica com va anar el dissabte. Bé, no? Se va esquiar bé, hi havia un sol. Sí, la piscina de l'hotel s'estava de conya, perquè el que és a pistes no poden poder esquiar. No li fa il·lusió sortir a la tele, però parlarà perquè li he demanat. També ha anat a esquiar, t'has cansat molt avui o què? Home, avui una mica. No estem gaire en forma i llavors ha sigut... Però bueno, s'ha pogut treure les ganes. I ahir què? Ahir també et vas cansar molt o què? No, ahir no es va cansar. Gens. Aquests dos s'ho estan passant molt bé perquè han anat a esquiar i això es disfruta. Com ha anat l'esquiada? Tu t'ho passes tan bé? Molt bé. Però digue-ho ahir. Molt bé, ha anat molt bé l'esquiada. Ahir sobretot, Un sol. Espectacular. I què has fet aquests dies? Esquiar. Esquiar sense parar. Sense parar, sí. Molt bé. He anat de compres cada vegada, hòstia. Esquiar. Ahir ens vam cansar molt esquiar. Vam agafar ulletes i tot. Aquí matí potser ja tenim unes ulletes. I és veritat. Doncs tots els cambrilencs estan a l'autobús, o sigui que jo pujo a veure si s'oblida davant de mi, que seria molt fàcil. I la setmana que ve... Molt bé, molt bé, ha quedat molt xulo. T'ha agradat el reportatge, Anna? Doncs comencem la meva secció. No, home, no, comencem no, que ja s'ha acabat la secció. Acaba-la, tanca-la. No, para, se'ns ha penjat l'Anna, se'ns ha penjat. Talla-la, que se'ns ha penjat l'Anna. Deixa-la aquí aparcada. I anem a veure que a tot li diuen cultura.